Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Hola, sóc Emma Zafón, vaig néixer el 1987 a Llucena, a Castelló, i sóc periodista, em dedico al periodisme. Molt bé, Emma, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, en este cas has dit que has nascut a Llucena, a voltes en la teva biografia apareix Castelló, suposo que és per l'Hospital de la Plana, però en qualsevol cas, diguem, la teva biografia està lligada a dos pobles, no? Un és Llucena i l'altre és Sucaina. Sí, a veure, jo sempre faig també referència a Castelló perquè he viscut a Castelló i perquè quan vaig marxar als 18 anys, cada vegada, és tema de mandra meua, cada vegada que algú em pregunta d'on eres, no, soc d'un poble molt xicotet de Castelló, de quin? De Llucena, ah, no el coneix, i llavors he explicat a tot el món on està, què és, no sé què, i al final dic, no, soc de Castelló i ja està, si no m'interessa molt la persona, amb això ja ho mate. I sí, la meva família paterna és de Sucaina i per això jo crec que també un poquet aquesta influència un poquet mestissa que n'hi ha entre l'Alcalaten i l'Alto Mijares, que com, bueno, no sé si ho sabeu, però Llucena, per exemple, és límit lingüístic i ja després tots els pobles parlen en castellà, tot i ser País Valencià, i bueno, sí que estic un poquet marcada a nivell cultural identitari per aquesta zona fronterera. Clar, jo és que la meva relació amb el Millars és un poc escassa, diguem, però clar, a mi la impressió que em fa és que els pobles estan molt separats entre si, no? Per la qual cosa això de la relació entre les dues comarques, una valenciana parlant, l'altra castellana parlant, també me sobta un poc. Però vaig entendre que ha de ser així perquè, entre altres coses, si no, ton pare i ta mare no s'haurien conegut. Sí, perquè, bueno, realment tenim... Jo crec que la relació entre Llucena i l'Alto Mijares, a banda de que és laboral, perquè tota la indústria... Bueno, la part de Llucena, que és de la indústria càrnica, en part està relacionada amb els pobles de... Bueno, pues, amb les granges, amb el Castillo, amb Sucaina, amb Villahermosa i demés. I sí que és veritat que tradicionalment la gent del meu poble hem anat sempre de festa per allà dalt. Hem anat sempre de festa al Castillo. És que realment... els pobles que ens queden com més a la vora, que són Castillo i Villahermosa, estan prop. I la carretera és un poc roïna, però no és de les pitjors. I amunt, anar de festa en estos pobles implicava que mai n'hi ha controls. O sigui, en canvi, si vas a Castelló o vas a l'Alcora, que és la part que queda cap avall, la part valenciana, sí que sol haver controls. I a banda, jo crec que a nivell cultural sempre ens ha tirat més i ens ha agradat més les festes d'este tipus de pobles. A Llucena, vull dir, no només mons pares, que són parella d'un poble valencià i castellà, sinó que a Llucena n'hi ha més de gent aixina, de la meva edat i d'altres generacions. I és que això, a nivell de festa i a nivell de festes d'estiu, sempre hem tingut més relació en aquesta banda. Bé, després d'aquest repàs un poc a la geografia física del País Valencià, també eixes comarques, no?, que formen part de l'Espanya vaciada, anem a parlar un poc més del que seria la teua vida. Parlem un poc d'eixa infantesa bucòlica en el medi rural valencià i totes eixes coses que se solen dir quan parlem de pobles. Bueno, jo vaig viure fins als 14 anys a Llucena. Des 14 als 18 ja vaig marxar a Castelló i bueno, és una infància supertípica dels 90 d'un poble, de jugar molt al carrer. Sí que és veritat que vam ser la generació, l'única és que jo era xicoteta, una generació bastant marcada pels feis d'Alcàsser. Que així en general a les cases es va instal·lar certa psicosi, sobretot amb les filles, tot i que és això, jo en aquells anys era xicoteta,
no anava més enllà de jugar al carrer, no hi de festa i tot això, i suposo que m'ho vaig estalviar, però jo crec que això sí que va marcar. I res, no? O sigui, de poble, de no tenir absolutament res aixina com d'oci a nivell gran, no res, de jugar al carrer i ja està, i fer les extraescolars que hi havia al poble, que pues, eren a la Jota, i també es veien sevillanes, i aquestes coses que no pots triar, que simplement pues, lo que bonament t'ofereixen. I així que després vaig anar a l'Institut de Castelló, perquè a Llucena no tenim institut, i el que passa és que la gent de Llucena va a l'Institut de l'Alcora, però jo, ma mare, ja treballava a Castelló i això, i ens van baixar les dos. I no sé, o sigui, recorde la part bucòlica d'una infància com molt... Esta sensació o este record de que eres molt lliure, saps? De que entraves i eixies i que no és... I anaves a comprar el pa tu a soles quan ja eres molt xicoteta, no és este rotllo de la ciutat que n'hi ha ara, que, jodin, que és més complicat, però també és veritat que recorde perfectament i que sempre tinc això que a posteriori m'he anat treballant, d'una infància bastant, bueno, bastant marcada per la desigualtat de gènere, no? A nivell dels jocs, del pati de l'escola sempre ocupat per tios jugant a futbol. Sempre recorde que anàvem molt a jugar, no poble ni a un frontó, i anàvem molt a jugar amb les meves amigues. I quan arribaven els tios mos fotien fora a pilotar, mos fotien fora a pilotades, arribaven ells i s'havien de ficar a jugar a ells. No ho sé, este tipus de conductes que no són res peculiar, ni de Llucena, ni del medi rural, ni res, són generals, i bueno, pues això, jo les vaig viure en format de medi rural allà. També és veritat que en aquesta època ningú no se plantejava que hi hagués una desigualtat de gènere, vull dir, simplement era la força de la història i s'entenia que era allò normal. Que va, exacte, això no ho qüestionava ningú. Ni els pares, ni la comunitat educativa, era el funcionament normal. I de fet... com a que a mi m'ha costat no entendre que allò era desigualtat de gènere, no és que jo també, no sé, me n'anaré del poble i diguere, ai, això que m'ha passat, a veure què és, no, això ha sigut després dels anys que dius, hòstia, pues igual això que ens passava, no, a les xiques del poble no era tan i tan normal, i no és automàtic, i era això, era el funcionament com s'havia vingut fent. Aleshores, tu estudies l'Institut a Castelló, i després és ja quan marxes a Barcelona per estudiar periodisme. Sí, jo vaig anar al Ribalta, sempre el cite perquè vaig ser molt feliç al Ribalta i és un institut que, bueno, ara clar, haurà canviat moltíssim, però que a mi me va agradar moltíssim, un institut públic, en professorat que li guarda encara moltíssim de carinyo. I sí, després vaig marxar a Barcelona a fer periodisme, però jo no estic a Barcelona des de que vaig vindre a fer periodisme, jo havia voltat un poquet més. I això, hi vaig passar sí, els 4 anys de la carrera, que vaig estudiar a l'Autònoma. I res, pues, no, bueno, ara ja me pareix com també molt natural perquè visc així, no? Però en 18 anys, venint de Llucena i de Castelló, que Castelló és ciutat, però no deixa de ser una ciutat molt, molt acotadeta, molt xicoteta. Pues el fet de vindre a Barcelona, de conèixer gent, jo què sé, de llocs diversos, de Catalunya, del País Valencià, de les Illes, que, clar, jo és que en aquest moment, bueno, com tots, eixíem de la nostra bombolla, pues va ser una experiència. I també el tema del parlar, i me vaig donar compte de... Clar, jo entenia el català oriental, entenia el barcelonès, i havia escoltat, jo què sé, Sopa de Cabra, i un poc havia vist TV3, no molt, perquè a Llucena no es veu bé, però quan estava a Castelló sí... I això, jo era conscient de la diferència dialectal, no? Però no era conscient que al revés, a mi no m'anaven a entendre. I ahí va ser un poquet que eres conscient de la invisibilització, de la poca representació que té, per exemple, la teua llengua, en un entorn com és Barcelona, eh? No, si te'n vas a altres llocs de Catalunya, no, Lleida, Terres de l'Ebre, no passa això. També el fet de passar... O sigui, pràcticament des de la teua infantesa, diguem, se passa un medi rural estricte i, diguem, pràcticament en 5 anys passes d'un medi rural estricte a una ciutat més gran del domini lingüístic, Castelló per mig, òbviament, però vaja. Jo entenc també que això també seria com un xoc, no? O sigui... A tots els inputs, no, i descobrir la realitat dels altres tipus de xiquets, perquè realment el que tu dius un poc de que el salt per Castelló és realment significatiu...
a mi Castelló no me va representar cap tipus de xoc cultural, perquè tot i que anàvem gent de Castelló, la seva realitat no era tan diferent a la de la gent dels pobles, perquè és una ciutat xicoteta, perquè també hi ha moltíssima... O sigui, la gent de Castelló és molt dels pobles, de gent que vivia allà, però el cap de setmana s'anava a Vilafranca o a Benassal, perquè eren de la família era d'allà, i per tant tenia també este contacte com el tenia jo, i el xoc no és tan bèstia a nivell de criança, de, pues això, d'extraescolars, de cultura, però en el moment en el que tu arribes a una ciutat com Barcelona, que te parlen de les coses de la infantesa barcelonina o catalana i xina d'àrea metropolitana, tipus els caus, els esplais, que encara no entens molt bé què són, també t'ho dic, eh? A dia d'avui, gent que té, o sigui, que va al teatre o que en la seva família va al teatre o inclús a l'òpera, perquè la tenen, eh? Perquè la tenen a l'abast i tu te quedes, ostres, jo, el meu consum cultural són vaques a les festes del poble, saps? I sí que veus eixa bretxa de... Primer del fet identitari català, perquè tenen a nivell de créixer i de les seues costums i de la seva cultura pròpia, tenen peculiaritat respecte a nosaltres, el tema dels casals, dels esplais i tot, això és molt d'ací, això nosaltres no ho tenim. I l'altre, pues, el fet de les possibilitats que te brinde no només Barcelona, perquè no tothom ací viu a Barcelona, però sí, pues, àrea metropolitana o inclús els vallesos, que tenen ciutats grans, i on hi ha moltíssima cosa, i molt diferent a la que jo estava acostumbrada a viure. Si la gent no anava a les festes, o sigui, les seues festes no eren a veure bous embolats a Villahermosa, que per a mi entonces sí que ho era. Era, pues això, pues, festes de festa major, festes alternatives a no sé què, concertos superalternatius... És curiós, és un xoc curiós, però que jo sempre l'he viscut molt bé i sempre... Bueno, m'he rist un poc perquè fa gràcia algunes coses, perquè sempre fas conya un poquet del que és diferent, però que molt bé. Sí, és una cultura totalment diferent i bé. Bé, anem a deixar aquestes reflexions de gent que està mig camí entre la realitat i la ciutat, perquè també crec que hi ha molta gent que aquestes coses indirectament se les planteja. A veure, anem a centrar-nos un poc en la tua trajectòria ja vital. Parlem un poc del periodisme. Per què elegis periodisme? Pues ho tenia com bastant clar des de xicoteta, que volia, i no per la sèrie Periodistes, del José Coronado, que això ens ho diuen molt a la nostra generació, que si havíem triat periodisme per periodistes. I jo, o sigui, bàsicament perquè m'agradava molt, bueno, els mitjans i escriure, i recordo, o sigui, jo des de xicoteta que escoltava, no, i no sé per què, perquè a ma casa ningú ho fa, sou l'única malalta en este sentit, escoltava l'Hoy por Hoy, a Gabilondo, m'agradava molt, i me comprava el País relativament xicoteta, i m'agradava llegir-ho i mirar les fotos i no sé què, sí que era un poquet singular, no?, a nivell de poble, que no era habitual, però m'agradava i no m'ho vaig pensar massa, me va donar la nota i vaig fer, i la carrera la vaig passar com tots passem les carreres, en el sentit de que algunes assignatures t'agraden molt i les disfrutes, altres són un bodrio que has de passar sí o sí. La vaig fer rapideta amb 4 anys perquè m'interessava ficar-me a treballar i res, o sigui, per a mi va ser una oportunitat molt gran poder vindre a Barcelona a fer-la. O sigui, ma mare, per exemple, té carrera universitària, és mestra, però sí que sóc la primera persona de la família que, pues, ha anat un poquet més enllà, no?, de vindre a una universitat gran, de vindre a Barcelona, de no sé què, de fer el que jo volia fer, perquè ma mare va fer magisteri perquè era el que hi havia a Castelló, no perquè ja ho triés 100%. I no sé, sempre he estat com molt agraïda a esta part de l'oportunitat a nivell acadèmic d'haver pogut, jo em sent molt privilegiada, haver pogut vindre a estudiar a Barcelona el que jo volia. I res, després de passar per Barcelona vaig tornar un període a Castelló Ciutat, encara vaig estar un any i algo, vaig fer un màster i feinetes, vaig treballar en la ceràmica un poquet. El que fas quan acabes la carrera, que estàs com molt desubicat. Les carreres que poden ser com més ambigües,
o que no tenen una sortida tan definidíssima com pot ser, jo que sé, medicina, no? Que tot el món va fer el mir i després ja es reubique, pues que t'estàs ahí unes, no sé, uns mesos, uns anys, dando tumbos, no? Que diuen en castellà. Uh-huh. I això, no sé si volies comentar alguna cosa més del tema de la tria acadèmica, perdona. No, de la tria acadèmica no, tot i que m'he sentit prou identificat en aquest moment de dir, vale, ja tinc que donar un títol en això que faig. Hem parlat prou en aquesta entrevista sobre el medi rural, que al final no deixa de ser un poc fins i tot autoritzar en la teva vida, més que no repassar una trajectòria, però jo crec que sí que està relacionat això, sobretot pels mitjans en què has treballat. O sigui, diguem que tu mai no t'has separat d'aquest món rural, precisament perquè has treballat en molts mitjans que són d'àrees no molt poblades. Sí, ha sigut com mig que em venia com de cara, perquè no m'importava anar a una zona rural a treballar en el que fos. La gent de la ciutat és més reticent a fer este canvi, tot i que ara va ser molt de neorurals i de més. A la meva època, si li deia algun company de la feina, de la carrera, ai, vine-te'n al Canal Terres de l'Ebre, que tenim feina, se't quedava jo allà, què faig? I llavors això em va venir com que sí, que em venia de cara, que m'agradava el tema rural i demés, però també va ser una mica de determinació de la situació, que és que va ser els únics llocs on em va haver feina, realment, on em van cridar, també precisament per això que et deia que la gent no li entusiasme anar a una redacció a un poble de Teruel. Si no és allí que es vol quedar o el que sigui, o té certa proximitat, la gent normal, diguéssim, o la gent de ciutat, o la gent més, no ho sé, o amb altre tipus d'idees per al seu futur, potser li esgarrife, no? La idea d'anar a ficar-se a treballar a un poble de Teruel. I, bueno, jo us deia això, jo vaig començar, que vaig fer unes pràctiques al periòdico Mediterrània, que vaig estar una temporada, i el periòdico Mediterrània jo portava comarques. O sigui, dins de tot el que és, el Mediterrani és el diari provincial de Castelló i és com el més important per a la gent que ens escolte que no és de Castelló. I allà, dins de les possibilitats que ofereix un diari així, que és prou grandet i demés, ja se'n va ubicar en comarques que bàsicament el que feia eren pobles, també pues, aprofitant un poc que jo era de Llucena. I això, hi tocava pues, totes les comarques de Castelló. Érem diversos en la secció i ens anàvem partint en funció de temes o de disponibilitats o històries. I després, quan vaig passar al Canyís, i a la cadena SER del Baix d'Aragó, un poquet ja era el que havia començat fent al Mediterrani. O sigui, sempre n'hi ha en tots els mitjans, n'hi ha una capitalitat, sigui de província o sigui capçalera comarcal o autonòmica o el que sigui, i després tot el que quede fora d'això és com si diguéssim comarques. I tu estàs al Canyís, per exemple, treballant, però tot el teu dia a dia o tota la teua tasca informativa o això és anar amunt i avall amb el territori del que et toca informar, no? I és pesat perquè és cansat, jo ara crec que no podria portar el ritme que portava amb 23 anys, però jo en aquell moment m'ho passava molt bé. Fotia moltes hores, bueno, el periodisme en aquest nivell és de fotre moltes hores, però això sempre estava amunt i avall, jo què sé, amb unes jornades de no sé què a Calaceit, amb una moció de censura a la Fresneda, jo què sé, a temes de política municipal de Valderrobres, jo cobria tot això. I realment fèiem aquest tipus de periodisme en un entorn rural, informant de les informacions i de les coses que passaven a pobles xicotets, però a mi em va ensenyar pràcticament tot el que sé, perquè la feina era molt intensa. Era molt intensa a nivell de responsabilitat. La premsa local té bastant responsabilitat perquè coneixes a la gent de la que estàs parlant. No sé com dir-ho, és una sensació molt diferent a quan estàs fent un altre tipus d'informació. I també d'intensitat de treball, de molt pesar, de tancar moltes pàgines al dia. I això em va donar moltíssima agilitat per a treballar, per a escriure i, bueno, i la capacitat moltes vegades també de resoldre marrons en temps rècord. I també el que passa en aquests mitjans, que de vegades ho destaquem i no s'estaque prou, és que si funciones mitjanament pots arribar a tocar informacions importants sent una pipiola. Els temes que jo portava allà
possiblement per aportar-los en una redacció gran com La Vanguardia haguera hagut de passar 10 anys, no? Fins que algú més confiara. I allà simplement es confien perquè es confien a tu, que eres pipiola, perquè no n'hi ha ningú, o sigui, no n'hi ha massa més gent, saps? I això està guai. Clar, així estàs donant la cara bona dels periodistes, o sigui, dels mitjans menuts, però també és veritat que sospite que tant a comarques com a mitjans, mitjans diguem, comarcals, etc., t'hauràs tragat moltíssimes baquetes, moltíssimes festes de poble, sense vindre a cuento. Sí, claro. Sí, sí, no sé per què avui estic positiva i estava destacant els trets positius, però la part negativa, que és el que deia, en plan de... ara no sé si hagués pogut suportar aquest ritme, són aquest tipus de redaccions xicotetes que entre tots, entre un equip molt xicotet fas moltíssimes coses i abastes molt de territori, molts pobles, moltes informacions diverses, que això implica que són moltes hores de feina, estem parlant de feines que de normal al dia treballes 10-12 hores. De normal. Clar, això cansa. Allà, arriba un moment, clar, jo això ho vaig fent 20 anys, 20 i pico, però arriba un moment que esgote. Eixa és una, i l'altra són les... bueno, els sapos que et menges, claro. Quan arribes, ho veus com algo natural, que et toca a tu cobrir fiestes i festejos, però no només, no només vaques i bous, perquè mira, si et dic la veritat, al Baix Aragó no en fan tants com a lo millor pot pareixer. Al Baix Aragó jo crec que només fem... només fan algo a la part del Maestrat de Teruel, el que és Iglesuela i tot això, encara fan alguna cosa, i al Canyís, que sí que festes fan una suelta de vaques, però el que coneixem, per exemple, els pobles del País Valencià o inclús més de Castelló, allò, aquesta cultura no era tant. Allà eren molt de cultura de que anàvem a cobrir el xupinazo, era superimportant per als pobles, per als ajuntaments, que els periodistes anem a cobrir el xupinazo, i després, pues, les seues mogudes. Jo què sé, la comida de les aguederes, no?, que són les ames de casa, les dones associades en Santa Àgueda, tot això que sí que també és patxanga i que arriba un moment on hi ha dies que dius, mare meva, quina mandra haver de fer això... Però que segons quines festes o segons quins entorns de persones o el que sigui, mira, ni tan mal. Tu agafaves amb filosofia. I sí que al final, ara que he dit això, em recorde que els últims anys em costaven molt les festes per la nit. Les festes per la nit tipus Sant Antoni i tot això. Que em feien moltíssima, però moltíssima de peresa per les hores i pel fred. De quan vaig arribar això ho feia molt mecànicament i al final... Em va començar a carregar. Més que mous i vaques, perquè ja t'he dit que ja no se fa tant. Bé, anem a deixar aquesta part, que és un poc més rutinària. Anem a parlar de les coses positives, aquestes que has destacat, sobretot el fet de que te cedisquen temes importants en la redacció. Podes posar algun exemple, no?, de temes d'estos grossos que consideres que si no hagués sigut pel mitjà, potser a tatuada no hagués pogut tocar? Pues mira, jo en la redacció que érem, clar... també tens un punt, o dir que sigues local, d'informació estatal i d'informació autonòmica que afecte als teus pobles, que és que això és inevitable. I jo en el mitjà en el que estava en concret, totes, dic totes perquè no per llenguatge inclusiu, sinó perquè totes les redactores eren dones, portàvem algun tema d'aquests grossos que territorialitzàvem i que responsabilitzàvem. I jo en el meu cas portava sempre pressupostos, em mitjava sempre la presentació de pressupostos generals de l'Estat, que me'n recorde la primera vegada que em vaig descarregar l'arxiu, que allò era com tomos i tomos i tomos, i va ser algo supermarciano per poder entendre. Jo amb 24 anys i sense que ningú m'explicara i sense vindre de cap tipus d'experiència prèvia, per entendre, desxifrar el que és el document, o sigui, la enciclopèdia de pressupostos generals de l'Estat. Però aquest era un tema. També portava el tema de la PAC, de la Política Agrària Comú de la Unió Europea, que això jo crec que és bastant comú en tots els mitjans de comunicació que estan assentats, que estan en un territori més rural, que jo crec que tots els redactors, qui més qui menys, acaba treballant la PAC perquè és d'interès per a tota la gent del territori. Portava a nivell més general... Ho feia molt, molt territorial, però és un tema que sempre m'ha agradat molt portar,
I el gestionava jo i m'agradava molt, que és educació. I a més, en aquells anys, estem parlant de, doncs de 2011 a 2015, vaig pillar els anys de les retallades, que també van afectar, evidentment, als col·les rurals. I això, sempre m'ha agradat molt treballar i sempre m'ha paregut molt interessant. I no sé si portava... Bueno, vaig portar també temes de ramaderia, de la normativa aquesta de bienestar animal de la Unió Europea, que ara se'n parla molt, doncs això es va aplicar en aquells anys. I no sé, ara en Aragó, que jo recorde, era això, a Canal Terres de l'Ebre vaig portar, per exemple, Plan Hidrológico Nacional. I la política del Fons Europeu Marítim i de Pesca, que això també és de la Unió Europea. I no sé, o sigui, fas com una combinació, no?, d'un tema molt local, jo què sé, la gestió de la residència d'Amposta, amb un tema d'abast estatal i europeu, no?, com és la gestió de l'aigua. Sempre, bueno, és interessant, canvies molt de registre i aprens molt, aprens a hòsties també, perquè el fet de venir amb 24 anys i que te caigui, jo què sé, una informació de la PAC, és possible que la cagues, claro, i ho aprens, i te corregissen i ho aprens, doncs vas fent així. I també estàs donant el punt de vista local a un tema global, que això sempre és important. Sí, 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 de fet, jo crec que, i soc bastant defensora, que així a nivell, no sabria com dir-ho, no només a nivell local, a tots els nivells, els mitjans de comunicació locals o els territoris que tenen la sort de tindre mitjans de comunicació locals, no sé, són com més referent informatiu del que ens pensem, perquè en general jo per on he passat treballa gent molt bona i es treballa molt, molt bé i, no sé, tenen una sensibilitat especial respecte a la ciutadania. Jo crec que pot ser més que en un mitjà de Madrid o de València o de Barcelona, tens molt més aquesta perspectiva de proximitat i li poses molta cara al teu lector, no sé com dir-ho, és com que el coneixes molt. I això jo crec que fa que sàpigues que et deus a aquesta persona, no sé com dir-ho, que la teua responsabilitat està cap a aquesta persona i no tant cap a l'ajuntament de turno o cap al jefe de turno, no ho sé. Potser estic romantitzant-ho molt, però sempre m'ha fet aquesta sensació. Clar, així anem a canviar un poc l'ordre de l'entrevista. Jo volia preguntar-te per els teus llibres. L'últim llibre que precisament... Suposa que com tota novel·la hi ha part de realitat i part de ficció. Vull dir, inevitablement en una novel·la de ficció l'autora sempre va a plasmar les seves vivències, però precisament tu el que plasmes en aquella novel·la, la BDT barra periodista, el que plasmes es vaja a un periodisme totalment... dirigit cap a contentar els principals publicistes que no deixen de ser els ajuntaments i cobertura de coses totalment innecessàries. Ja no et dic temes locals com poden ser les baquetes, que al final tenen un interès, sinó vaig a entrevistar la regidora de turno perquè ha soltat els xavos. Ah, claro. Sí, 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 això també passa. Passa amb els polítics i passa també un poquet amb els empresaris locals, que pot ser la típica empresa que és un poquet més gran, que maneja perretes i que té treballadors també cauen en esta d'allò de demanar entrevistes, però sí, sí. La típica entrevista és molt típic, per exemple, i això m'he fartat de fer-ne, entrevista al regidor o la regidora de festes, prèvia a les festes del poble, perquè tots els pobles pues, paguen la seva pàgina, no?, de publicitat o la seva cunya de la ràdio o el que sigui, i llavors, clar, han pagat i tu, per tant, has de fer-li l'entrevista a una persona, en este cas això, a una regidora o un regidor de festes, que, a veure, que has d'ocupar una pàgina parlant d'un flables per als crios, un concurs de paelles, una festa de l'espuma i no sé, i una discomòbil, saps? I bueno, a ells els agrada. Hi ha algun polític que sí que és més reacció al tema de l'entrevista i de la foto en estos pobles, però en general els agrada. I bueno, ho has de tractar en carinyo perquè han pagat pasta i a damunt estàs veient com l'altra persona, bueno, jo crec que està molt contenta i molt emocionada perquè li estàs donant un protagonisme que de normal no té. I sí, i a lo millor aquesta és la funció més important que tens en tot el dia, no? El fet de poder, bueno, de poder tancar una pàgina que és
objectivament pagada, objectivament publicitat, i en la que has parlat un poc de l'aire, sincerament. I alguna més aixina també n'hi ha de polítics que paguen sense un motiu, vull dir, en general és bastant habitual que en els cicles festius s'entrevista algun polític i que això estigui pagat, m'estic referint a festes, o inclús Setmana Santa, o Motorland, o sigui, els diferents esdeveniments esportius que es feien a Motorland, llavors ahir ja és el polític de turno. Però també després n'hi ha com campanyes no enteses com a campanyes, sinó moments puntuals que el polític de turno pues et diu en plan, pues això, jo vull així, jo vull una doble pàgina i jo vull explicar esta moguda, que pot ser, jo què sé, un plan d'empleo rural o a saber, o unes subvencions i que t'ho paguen. I si això tu has de menjar ja sobre, pues sí, has de ficar molt bona cara i molt de carinyo, perquè aquest contingut en està pagat i el polític que vol que és que a la perfecció, pues, bueno, en fi, sempre solen haver algun tipus de d'històries, de correccions, de moguda, en fi, sí. Definitivament tu estàs positiva perquè vaja... No, és que vull dir, també és un punt de vista, no? El regidor, que n'hi ha molts regidors d'estos que no cobren, sobretot en pocs minuts, que se tira pot ser tot un any preparant unes festes que al final, doncs, seran el que li demanden, que no és precisament lo de l'òpera als pobles que apunta a si la dispu, no és precisament això, però que, bueno, que li ha posat la il·lusió de tot un any treballant per a fer unes festes i que li facin algo de cas també és d'agrair. Sí, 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 i que, bueno... És això, és que, no sé, i els pobles es fan contents de veure's al diari això, però no, sí que és veritat que sí que està molt positiva i és cert que jo sempre he qüestionat bastant el fet de que ja no el consell de festes, sinó polític de turno que li fa goig o li ve de gust, ell sí en una pàgina doble, entrevista a foto en doble pàgina i demés en la publicació i que pague els diners que són públics per a donar-se autobombo. És que això realment això és il·legal. Que el que passa és que, com tampoc som conscients de les lleis que ens afecten, i més en matèria de comunicació, perquè pareix que mentre el mitjà de comunicació sigui privat pot fer el que li doni la gana, i no és tan així, pues mira, ho deixem córrer, però realment tu no pots utilitzar els diners d'una institució per a donar-te autobombo a nivell personal o per atraure un rèdit que és personal, que és possiblement pues, que busques la reelecció, tot això. I jo després n'he fet. Jo n'he fet a presidents comarcals, vaig fer bastant. En la seva època, presidents de consells comarcals, perquè a l'Aragó hi ha consells comarcals. I suposo que era una... Bueno, era com una manera que tenien ells de ficar-se en el mapa de... legitimar-se com a persones imprescindibles, perquè tot el tema institucional sempre està un poquet en entredint, no? I més en els territoris que tens ajuntament, tens consell comarcal, tens diputació, no? Este tipus de tanta institució per a què serveix, pues bueno, ells se legitimen en este tipus d'espais, i amb, o sigui, i això ho paguen de les partides de publicitat institucional que tenen a nivell d'institució, que tenen a nivell públic, que és el que paga tota la ciutadania. I sí, no, això no es pot fer, és molt cutre, és bueno, és il·legal i sí que n'he fet bastants vegades. I és, ara ho estic, claro, és que ara ho estic repassant aixina i això, pues, que està de bon humor avui o el que sigui, però quan m'ha tocat fer-ho, això m'ha donat molta ràbia. De fet, sincerament, molta mandra, molta ràbia, i eren feines que em feien replantejar-me si realment m'agradava el que estava fent, des de luego. Més o menys la teva trajectòria, així hi ha un... O sigui, l'ordre dels mitjans on has estat sí que no el tinc molt clar. Bé, crec que vas començar de pràctiques al periòdico Mediterráneo i després sí. Ja és quan votes a Heraldo d'Aragones o com... És que... No, jo estava al Canyís, a la cadena SER d'allà, que editàvem un bisetmanal i tal, i des d'allà portàvem la corresponsalia d'Heraldo, del Baix Aragó.
I per tant jo feia com una col·laboració a la setmana o així, una col·laboració entesa com a pàgina, no en plan com a opinió o alguna cosa d'això, una col·laboració com a informació. Jo no he xafat mai una redacció d'Heraldo pròpiament dita, però treballava, o sigui, és que de fet la meva empresa té del grup Heraldo en la seva, crec que l'accionària, no sé si un 70 o 80% era del grup Heraldo. Per tant, bueno, subministrava moltíssima informació i durant 4 anys vaig estar fent esta funció. Tot el que era la comarca del Matarranya i alguns temes a part exportava jo. I d'allí vaig saltar al Diari d'Andorra, d'allà me'n vaig anar a Andorra la Vella a viure, que vaig estar per de temps perquè no em va agradar la feina i no em va agradar el país. O sigui, ho dic sempre molt obertament, no vaig fer un pal que no és. I d'allà vaig saltar al Canal Terres de l'Ebre. I al Canal Terres de l'Ebre, a banda de la informació, o sigui, de lo que era la gestió també de la televisió i tot això, portava la corresponsalia del Punt Avui a les Terres de l'Ebre. I després d'això sí que vaig estar bastant de temps allunyada dels mitjans perquè vaig entrar en comunicació institucional i m'ho vaig deixar de banda, però bueno, ara ja fa quasi 2 anys o aixina que vaig fent col·laboracions un poquet en funció de la meva disponibilitat horària i això perquè ho faig fora d'hores. I això, faig col·laboracions puntuals, doncs a la revista Lletra Ferit, a la Directa i al Salto. Bueno, i ara he començat amb una columna a València Plaza, però bueno, que no és treball de bueno, exercici periodístic, que dic jo, és columna d'opinió, que és un altre format. Has deixat també de banda la teva vessant com a escriptora, però ja que estem parlant d'aquestes col·laboracions, bé, la de Lletra la tenim més o menys controlada. Digam, jo crec que l'única cosa que veig en comú, a lo millor en totes les teves col·laboracions, és que veig territorialitat. En alguns casos estàs tornant a tractar temes locals i després parlarem d'aquest tuit que feres del Gran Pis del Verano que se feu viral, però altra cosa que veig molt a teua són com viatges. Sí. Suposo que és que se m'ha quedat la deformació professional de mirar l'actualitat en perspectiva local, perquè jo crec que sí, totes les informacions d'aixina que he fet han sigut com molt des del territori, de desplaçar-me, parlar de la regressió del Delta de l'Ebre o del sector de la ceràmica, com vaig treure amb el Salto, crec que va ser a principis, no sé si va ser com l'1 de gener o alguna cosa així, molt en dates de Nadal. I després és que, bueno, el que faig és que quan me'n vaig a un lloc, de vegades trie les vacances i trie els meus viatges en funció de si podré fer alguna col·laboració. I realment m'agrada bastant, no és que utilitzi les meves vacances treballant, que tampoc és aixina. Un poc sí, però m'agrada bastant perquè fent aquest exercici de reportatge el lloc on he estat de vacances em força molt a entendre moltíssim o al màxim possible la realitat del lloc. No és allò que vas, ui, que bonic, quins edificis més bonics o que no sé què, sinó que el fet de vendre el reportatge, com doncs, per exemple aquest estiu al que tot el món coneix com Transnistria, i això, que vaig passar allí 2 setmanes i que després em vaig vendre i tal, doncs em va forçar a haver de conèixer molts aspectes del país que no és simplement el que curiós o que és folclòric o quanto Lenin hi ha aquí, no? És furgar un poquet més endins. I això facilita molt la comprensió del lloc on has estat, que al final és el que a mi m'agrada de viatjar, és comprendre el lloc on estic. No, jo no vaig a veure coses boniques, jo no vaig a, no sé, a veure res en concret, sinó a intentar entendre el més aproximadament possible la gent d'allà, la vida que fa, el seu dia a dia, no sé, com compre el menjar o què cuinen, en quin tipus d'habitatges viuen, de pisos, cases, com són i això. I el fet de poder vendre els viatges o les escapades o això a mitjans que estiguen interessats, pues que això és que em porte com a esforçar-me al màxim per bueno, sí, per aprofundir en aquest coneixement. Anem a parlar un poc de les teves novel·les. No sé si n'hi ha alguna que estiga basada en fets reals o no, encara que vaig a jo crec que a la de la BD sí que n'hi ha prou.
No sé jo si la teva primera novel·la està inspirada en un fet real o si és bàsicament tot ficció. No, és poti-poti. I de fet, de la primera normalment no m'agrada parlar perquè, no sé, la vaig parir com malament, no sé, no... És un treball amb el que després, però molt ràpidament ja em vaig deixar de sentir identificada amb aquest treball, no sé per què. Però no li guarde carinyo i no, potser no hauria de ser així, perquè al final bueno, també és creació meva i això. Però sí, no, aquella és tota ficció. La de la ruta del bacalao és mig, perquè sí que em vaig nodrir molt d'anècdotes locals i el que té de gràcia la ruta del... O sigui, la novel·la de la ruta del bacalao és que, bueno, com es feien coses tan bèsties, aquesta fina línia de saber què m'he inventat o què m'ha contat un antic rutero, jo crec que se difumina moltíssim. I, de fet, si ara me l'agafés, és possible que no me'n recordaré de què és cada cosa, de què són coses que m'han explicat o de què són coses que un poquet m'he dio de la mànega. També amb experiències que m'han passat a mi. A la ruta del bacalao hi ha com dos o tres anècdotes que no són de la ruta del bacalao, sinó que les he viscut jo, eixint de festa, pues, a lo millor a una plec, saps, dels ports, no? I adaptada a la realitat, perquè, per sort o per desgràcia, pues, jo també tinc molta contalla de festes i també he transitat molt por ahí, soc molt festera i també m'han passat coses, no? I a la de la vedeta hi ha molta cosa de realitat, la veritat, està ficcionada per adaptar-la un poquet al llenguatge, però... bueno, episodis com l'autosegrestament d'un mecànic de l'equip de les World Series by Renault va passar, i més o menys el devenir de los acontecimientos, que diuen els castellans, va ser així. També també va passar un passatge que s'explica d'un concurs de pesca infantil en una piscina municipal. També la història d'un senyor masover amb el seu burro, que valia una pardíssima, perquè havia trucat a la redacció dient que un hippie li l'havia matat, o no sé què, no sé. I ara no em ve al cap així, però en general va ser un fil conductor de coses que m'havien passat a mi o a gent que coneixia, bastant pròxima, que m'havien explicat, i ho vaig vertir d'una manera bastant fidedigna, no sé. Vaig fer el que vaig poder també per explicar-ho i per il·lustrar un poquet com es treballa a les redaccions locals. Que també en el llibre jo crec que hi ha bastant crítica al tema dels horaris, d'això, de, no sé, de vens de fer un tema, jo què sé, superespecífic, no?, de la PAC, i ara resulta que et cau un altre que és, no sé, una roda de premsa per unes subvencions que dona el PSOE, que te quedes, ostres, saps? Quina esquizofrènia. I en aquell llibre crec que quan el vaig escriure no era tan positiva com ho estic sent avui, pel que sigui, i sí que vaig aprofitar i vaig fer més crítica. Sí que fas més crítica. Parlem un poc de Ximo Bayo, sobretot. Com coneixes a Ximo Bayo i com naix la idea de fer aquesta novel·la? Mira, la idea va eixir de... O sigui, em vaig despertar un dia de ressaca, que ja havia estat un parell de dies parlant del tema amb amics meus, i vaig pensar, s'ha de fer una novel·la sobre la... Bueno, s'ha de fer algo, claro, una creació, jo l'únic que sé és escriure, no?, sobre la ruta del bacalao. I tot venia perquè portava una temporadeta, pel que sigui, perquè coincidíem o aixina, en dos amics meus del poble, que són més majors que jo, i que van viure la ruta del bacalao. Un, el que consideraríem la ruta de finals de... O sigui, de mitjans finals dels 80, i l'altre el que seria un poquet ja més tard, però sense arribar al discotequeo de Piràmide i tot això. Pues són gent que ara té 50 i. I sempre m'explicaven molt tot el tema este, primer de la música, que s'agradava molt, claro. Sabem, en un moment en què començava a sonar les discoteques i tot això molt de reggaeton, ja portàvem uns anys que això s'estava consolidant, i al meu poble i el meu entorn, que són molt de música electrònica, no tenien aquesta visió romàntica, nostàlgica, de dir, jo, és que quan anàvem a les discoteques la música que es punxava era molt guai, i sempre havia escoltat molt aquest tipus de música, i és veritat, i m'agrada, i també m'explicaven les seues correries.
i les seues històries. I m'havien paregut sempre molt, molt cridaneres, i és això, va ser un dia que vam així, que vam estar de festa, això xerrant al pub fins a les tantes, i em vaig despertar el dia següent amb bastant ressaca i vaig dir, això s'ha de fer. Total, que vaig començar jo a treballar un poquet, el que seria com l'esquelet, o fer anotacions, fer un arranque, saber per on tiraria la novel·la i tal, i un dels amics em va dir, hauries de parlar amb algú de l'època. De fet, ell em va recomanar Quique Jaén, però jo Quique Jaén el coneixia com a DJ i tal, però el veia com una figura que havia quedat o que era d'un altre perfil, no?, del que jo possiblement estava buscant. I res, vaig, que això que explico és veritat, en aquell moment Ximo Bayo tenia el seu mòbil a la seva, a una espècie de pàgina web o alguna cosa d'això que tenia, vaig fer la cerca, Ximo Bayo contacto, i em vaig dir, ara segurament s'ho haurà tret, però en aquell moment el tenia, i no res, vaig despenjar el telèfon i el vaig cridar, sense conèixer el jo de res ni això, i li vaig explicar el projecte, no sé, jo crec que li vaig caure bé, li va interessar, i sí que al cap d'una setmana o així, quan vam poder quadrar dates, ens vam reunir a València i li vaig com materialitzar més, no? I a partir d'ahí ens vam ficar a treballar d'una forma bastant fluida, tenint en compte que no vivíem a la mateixa ciutat, sinó viu a València, i jo en aquest moment estava en... Bueno, va ser el moment que me'n vaig anar, que estava ja en Andorra, i al poc que vaig baixar cap a Tortosa, i entonces, pues mira, pues fèiem cridades telefòniques, també en plan que ens passàvem potser mitja hora, una hora parlant, o quan jo podia, o ell podia, fèiem com un sube-baja o similar per a reunir-nos i fer un dinaret o alguna cosa d'això i concretar coses, no? I en tot això anava escrivint, anava tirant milles, al principi, en alguns moments més perduda, en altres com amb les coses més clares, sempre tens dubtes, no?, quan estàs encara en aquest treball. I res, mira, i després va passar tot, vam estar fent la promo junts, i a dia d'avui som superbons amics, i de fet, esta trucada, esta entrevista me recorda que he de baixar a València i he d'anar a veure'l, perquè des d'abans de la pandèmia que no ens veiem. Val, no, vull dir, és una història molt, molt divertida la que estàs contant-nos, i vaig a dir, òbviament, este llibre ha tingut un... repercussió. Correcte. Ui, és que avui no estic jo molt, molt despert. Que entre els dos, entre tu i jo, en farem un, no te preocupes. Perfecte. No, vaig a veure, vull dir, òbviament ha tingut repercussió, perquè, clar, la figura de Ximo té la seva altra repercussió, però, vaja, també has patit invisibilització, no?, en este recorregut de fer la presentació del llibre. Sí, sí, sí. Abans de parlar d'això, sí que és veritat que jo crec que, no sé com, però vam tindre... o vam caure en un moment en què, a nivell de la repercussió, que evidentment que la figura de Ximo és molt important, però jo crec que també vam pillar un moment en el que, a nivell de context i de cultura, no sé, la gent estava com receptiva a parlar de la ruta, o a tornar a parlar de la ruta del bacalao, perquè sense parlar-ho, ens vam trobar que hi havia tres llibres en el mercat de la ruta del bacalao en aquell moment, que era el de Luis Costa, que és bacalao, i el de Carlos Aimeur, que ara mateix no me'n recorde del títol. Destroy, que el publica l'editorial de Lletra Freita. També van reeditar en castellà, que jo me l'he llegit en castellà, el de Oleaque, el de Jaume Oleaque. Exacte, exacte. I va ser, pues, no ho sé, una alineació d'astros, crec jo. De tots estos, jo crec que el primer va ser el de Carlos Aimeur, que va així com un any antes que el nostre o algo així, però molt solapat, eh? I el de Luis Costa seria... Jo no sé si va així... Jo crec que sí que va així un poc abans, però com molt, molt a la part. I de sobte ens vam donar compte que això també, evidentment, va afavorir la repercussió, que, per exemple, redactors de... i redactores de cultura de tots els mitjans de comunicació van com sentir moltíssima curiositat, la majoria, claro, joves, tots els que ens van entrevistar, que van parlar o que vaig veure jo que escrivien o signaven, gent bastant jove, que no havia viscut l'època, i és això, és que es va confluir en que a nivell mediàtic i a no sé, a nivell de població, vam pillar ja una finestra en el temps en el que tothom tenia com ganes de parlar de la ruta, de saber què era,
i també de fer un poquet de revisió de tot el que havia passat amb que s'havia demonitzat molt, no?, a nivell de moviment cultural. I això va ser molt guai, crec que, no ho sé, crec que ho parlem poc, entre els que van participar de tot aquell moment, ho parlem poc entre nosaltres. També és l'època del podcast d'Eugenio Viñas. Sí. D'aquell que estava realitzat per la Torre, sí, també. Que vaja, era... sí, vull dir, és el que comentes, no? O sigui, potser fa 10 anys l'única gent que recordava o reivindicava la ruta era potser Orchard Sound System, però fa 5 hi ha aquesta explosió que acabes de descriure d'efectivament un interès pel tema i damunt per gent que era nascuda a finals dels 80. És a dir, la gent que fa el remember de la ruta és realment la gent que físicament naix quan està naixent la ruta com a fenomen interessant de ser analitzat. Exacte, jo crec que és això, que sentíem... Bueno, que en general sentim, no?, fascinació per eixe moment, i jo crec que també, evidentment, tenint en compte les llums i les ombres, les luces i les sombres, un poquet de reparació, no? Jo crec que teníem necessitat de com a algo que era patrimoni valencià, patrimoni cultural valencià, de fer-li la reparació que mereixia, perquè s'havia diluït d'una forma, bueno, d'una forma molt, molt torpe, no?, molt maldestra, de que s'havia empanyat amb els feis del càcer, que no tenien res a veure, que al final tot havia degenerat, no?, amb els tòpics de les drogues i tot això, i bueno, que s'havia demonitzat molt. Que evidentment, evidentment que qualsevol moviment cultural i de festa i això és, no és idíl·lic i té les seues conseqüències, i més quan estem parlant de consum de substàncies. Però potser l'extrem de demonització al que s'havia portat a la ruta del bacalao era un poquet injust. I jo crec que sobretot és aquesta fascinació pel fet dels horaris, o sigui, el fet que de dijous a dilluns pogueres, si volies, anar de festa... I això és la fascinació que a dia d'avui és totalment incomprensible. Sí, jo crec que és els horaris. En el meu cas és dels horaris de la base poblacional de la ruta del bacalao. A mi em fascina bastant que era un moviment molt de classe treballadora, en el sentit de que, bueno, que no era la... les figures més mediàtiques o la gent important no eren espijos de la movida madrilenya, era tot gent normal, i els que ho consumien també. I això està guai, crec que se destaque poc, que també era un moviment cultural que es feia en valencià, encara que no a nivell musical o visible, la llengua de la ruta del bacalao era el valencià. I que més la música, és que a mi m'agrada l'electrònica, i per tant a mi la música d'aquells moments també m'agrada i m'atrau moltíssim. Però sí, bueno, el tema dels horaris i de la possibilitat d'esta, no, és, jo suposo que a tot el món li deu pareixer, bueno, una bogeria, de fet. Clar, és que dius, a mi m'agrada l'electrònica, deixant de costat la vessant moderna a Barcelona tal i qual, és que als pobles valencians s'escolta encara a dia d'avui molta electrònica en comparació a altres llocs. Sí, sí, sí. Vull dir que és un... Sobretot de l'època, perquè el que diem remember. Ah. De fet, a mi me sorprèn a voltes anar caminant pels carrers de València i trobar-te el típic Currela, que està en la ràdio, i té alguna d'aquestes ràdios locals d'ací, que jo no sé ni com se diuen, que el que fan és punxar-te a les 12 del migdia, electrònica, però electrònica de l'antiga, de la bona, d'aquella que era... Vull dir, que ja no era el xumba-xumba dels 90. Sí, sí, sí. De la dels 80 i tot això. Claro, és que jo també alguna vegada que he pillat cotxe que vaig cercar a València o algo, si vas buscant en la ràdio alguna d'aquestes te dicen, perquè jo des de Lluçana no pillo ninguna. I és això, encara n'hi ha gent que conserve eixe patrimoni musical a banda del gust, no?, a nivell de per a desconeixements, per a ficar-lo, per a oferir-lo, de totes les bandes aixina com eren centreeuropees i tot això d'aquells anys que es punxaven a València. Que no té res a veure amb el maquineo posterior, perquè tu escoltes, jo què sé, Sisters of Mercy o algo aixina, inclús jo què sé, de Pechemot, tot això és com, inclús molt més pausadet, no? I és un altre tipus del xumba-xumba que
potser hem conegut els de la nostra generació, vull dir, tu i jo. Sí, sí, és el rotllo. I és molt guai, és molt guai. A mi és una música que m'agrada molt, com pues, si estàs al pas prenent-te una copa o el que sigui. A mi és una música que me... Bueno, que me... no me relaxe, però que sí que me fique com molt en situació, molt més que pues, això, el reggaeton o altres moderneos. També em parla de la vessant lingüística, però vaja, és que en definitiva si estem parlant de música electrònica, sobretot feta o a Alemanya o a Anglaterra, que després sí. Si se mesclava, el marge de diguem, penetració lingüística era el que era. Sí, no, jo m'estic referint a, bueno, a la cultura i a les converses que es produïen així, a la gent en la que coincidies. No a nivell lingüístic, com a representació del moviment, sinó de les persones que participaven. Quan tu feies col·legues amb grupillos de gent, fins que es va massificar potser més, que venia ja més gent de Madrid i d'altres bandes, els joves que anaven a les discoteques parlaven valencià. Òbviament, els Perellons, Sueca, Cullera, tot allò no té cap altre ADN lingüístic, i menys encara si estem parlant dels anys 80. Clar. Doncs molt bé, Emma. Jo crec que ja ens hem tocat tots els temes i més o menys hem fet l'horeta, o sigui que jo crec que ja hem pres prou del teu temps, o sigui que moltíssimes gràcies per aquesta entrevista tan agradable que hem tingut. Una abraçada ben forta i ja saps que tens la porta oberta per a tornar sempre que vulguis. Moltes gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer i res, doncs quan calgui tornaré. Moltes Perfecte. Gràcies. Adéu. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Penja ja. Hola, vale, me sent. Hola, Emma. Bueno, això, que ja hem acabat, que estava sonant la música. Bueno. Gràcies per tot, que... Bueno,